per aquí, Cruz del Cel. Molt bé. Sí, avui podran veure una obra de teatre que es diu Caiguts del Cel. Sí? Benvinguts i benvingudes al Teatre Auditori Sant Cugat. I ara us desitgem que gaudiu de l'espectacle. Hola, sóc jo, bé, sóc a casa. Pensava que hi truquem. Comèdia molt divertida, molt esbojarrada i un pèl surrealista, a vegades, que això està molt bé, perquè penso que la gràcia que té l'autor és que ens planteja una situació molt coneguda per tothom. Mm-hmm. Què podria passar si... hi ha un aquest sí condicional, que és molt vago, el descobreix, encara que tothom ja ho pot saber-ho, i en lloc de ser una estructura convencional, vull dir que, si no, les coses es va com disparant per llocs que la gent no s'ho espera, i aquesta és la gràcia, amb un final sorprenent. Per aquí són els 100 euros? Perdó? El bitllet de 100 euros, per aquí és? Quin bitllet? El que hi ha a la taula. Té tots els ingredients per ser una comèdia curiosa de veure. Doncs ve d'allà! Ah, ja, del cel. No, de l'estanteria. Segur que era allà, damunt la lleixa. No descobrirem res si diem que aquesta gent li cau els diners que no saben d'on, i hi ha les dues postures dintre de la parella. Una es planteja de qui són o per què són o què ens està passant, i l'altra diu, mira, jo he currat molt tota la vida, m'ho mereixo i no em penso plantejar res, me'ls quedo i puntó. I canvio la meva vida perquè ara tinc diners, saps? I canvio una mica les meves idees, la meva manera de pensar, perquè els diners em passen per damunt, no? I és com dues postures enfrontades. És la cobdícia, també hi ha una persona que a mida que nosaltres guanyem va perdent, que és el veí, no? Que és una mica, clar, el sistema capitalista és això, perquè uns guanyen, els altres perden. Els diners no creixen, els diners són els que són i passen d'unes mans a les altres, no? Que això també ho diu el personatge protagonista. No estàs gaire en forma, amic meu! M'agrada fer comèdia. A mi m'agrada molt fer drama, potser perquè connecto d'una manera especial. Però m'agrada molt fer comèdia perquè veus que la gent surt, que riuen, que s'ho passen bé, que surten reconfortats, que surten que s'han passat una estona agradable. I això és molt d'agrair des de dalt, no? Però a mi el drama m'agrada, no ho puc negar. No ho partirem pas per la meitat, no cal arribar a aquest extrem. Vols que et doni canvi? Penso que ens vam conèixer en un escenari. Ens vam conèixer en un escenari i vam tenir la sort i la fortuna de poder treballar junts a l'escenari durant molts anys seguits, amb molts muntatges seguits, durant molt de temps, llavors pel que sigui, per projectes diferents, perquè no coincidís amb els muntatges, doncs no hem coincidit, i ara que hem tornat a coincidir, torna a ser fantàstic i meravellós, vull dir, i precisament, vull dir, tot el que hi ha de bagatge, que com més coneixes a la persona, doncs tot això, aquesta empatia fa que el que es produeix a l'escenari sigui encara molt més valuós per l'espectador que està mirant. Sí, i també haver-nos retrobat a l'escenari després de tant de temps, no? I recordes una mica com érem i veus tot el bagatge, tot el que ha après l'altre, no? De cop veus l'altre molt més segur, amb un ofici impressionant a davant, no? Que quan ens vam deixar de relacionar a l'escena érem molt joves, perquè fa 20 anys, i clar, dona molt de gust veure tot el que l'altre ha acumulat de sabidoria teatral, no? Què hi ha per sopar? Costelletes, per fer la planxa. Doncs ja les menjarem. Per què? Perquè tinc 100 euros a la butxaca i em ve de gust convidar-te a sopar. Ei, no em ve de gust sortir amb un xoriço. Home, és una satisfacció molt gran, eh? Poder venir aquí amb aquest teatre que déu-n'hi-do i exaurir. T'he de dir que estem exaurint tota la gira, vull dir que és bona senyal. Jo tinc una teoria d'això, i és que el Jordi va fer el crèdit abans i va fer un èxit tan gran que, clar, la gent ve a veure el Jordi Bosch, sí, sí. Perquè, clar, de l'èxit d'abans diuen, hòstia, que vam riure molt, ara... És burro, i serà això. Pot ser que coi és això? Oh, diners! O jo ho veig, que són diners, però què coi fot això aquí? Què vol dir aquí? Ni idea! I des de quan són aquí? No ho sé, he anat a fer les mus a la cuina i quan he sortit... Això no és normal, Laura, te n'adones, no és normal.
Sant Cugat a mi sempre em dona un plus de nervis, d'excitació, de... Home, és el meu poble, vull quedar bé... Una comèdia, tampoc vinc tant amb comèdia... Hi ha tota una sèrie de coses que per mi fan que sigui molt especial. Però l'esmorzar ja hi era o encara no? I a mi el teatre em va ajudar, i m'ajuda, i m'ha ajudat, jo crec, i això deia l'Anna Lizaran, però és cert, a ser millor persona, no? I en aquella època a mi em va ajudar a superar moltes coses, molts problemes que jo vaig tenir en la meva adolescència, que no va ser gens fàcil. I el teatre em va ajudar molt. Com vols posar? Sí, potser sí que hi era, ai, mira, no ho sé. L'altre sí, va fer una mica de memòria, que hi només se'n fa 10 minutets, això, hi era, no, no, hi era. Petita, no ho sé, he anat a l'habitació a la cuina, he passat per allà, jo no ho he vist. Per tant, no hi era. Oh! Que jo sempre ho vaig dir, és com si li haguessin escrit el paper per ell, perquè és molt... Bueno, perquè el Jordi la comèdia la domina i clar, té una agilitat, té una... de diàlegs és molt ràpida, és molt enginyosa i jo crec que sí, que hi lligava a mi com a matrimoni, evidentment, ens lliguem bé. Sí, Jordi? I tant. Jo no hi veig pas pels costats, no, sóc un peix. Quina diferència hi ha que aquests diners siguin aquí des de fa 10 minuts o des de fa 2 hores? Quina diferència? Que quina diferència hi ha? Doncs probablement cap. A mi m'agradaria molt fer la Liuba de l'Hort dels Cirerers del Chekhov. Sí? Jordi, tu tens algun? No, un en especial, no tinc el meu Hamlet, perquè ens entenguem allò, que tots diuen, ai, vull fer el Hamlet, i no, ara ja no el podries fer. Ara ja m'he fet gran, ara podria fer un senyor gran que recorda com seria el Hamlet quan si fos jove, no tenia gràcia, veure si el hagués fet i tal, no, fa fora bromes, no tinc ni, en concret, no. Veus, això jo no ho tinc. Home, sí que ho tens. No, home, no, Shakespeare no té personatges de la meva edat, diguéssim. Home, sí, sí que té, home. Sempre puc fer el Rei Lear, com ha fet la Núria Espert quan em toqui, no? Però són personatges masculins. Has d'esperar els 80 anys. No, però no hi ha personatges femenins de Shakespeare. Sí, home, pots fer la Lady Macbeth tranquil·lament. Home, no, ja m'he fet gran per fer la Lady Macbeth. 1630. Ah, sí, ja, no. Perdona, han sortit un coi, han sortit.